Hola jugadores i jugadors, benvinguts. Avui us porto Transgalàctica, un joc de taula de 1 a 5 jugadors per partides que duren unes 2 hores. L'autor és en Daniele Tascini, un autor italià més que conegut dintre el món dels Eurogames. És un autor que ens ha portat grans obres com el Teotihuacan, Tabanusi i també en parella amb en Luciani, els viatges de Marco Polo, Marco Polo 2 i també el més recent, Tiletum. En els pinzells trobem un inconfusible Edu Valls, ens recorda jocs com els que també ha pintat, com per exemple el Bitoku, el Tres Ring Circus, Terminus, un autor de casa nostra català que fa uns jocs preciosos. L'editorial és De Beer, és un joc de producció pròpia de De Beer, que seria un dels principals jocs d'aquest any, podríem dir, i també De Beer, com sempre, ens el porta en català. Moltíssimes gràcies, De Beer, i també moltíssimes gràcies, De Beer, per enviar-me aquesta còpia per poder fer aquest vídeo tutorial. Abans de començar, voldria comentar-vos que De Beer ara fa cosa d'uns dies va penjar un apartat en el reglament de la Board Game Geek, que té penjat el PDF allà, un apartat on hi ha diferents errates i unes facts per resoldre dubtes que deixa el reglament i coses que no estaven bé, doncs ho han arreglat aquí en aquest apartat. Jo en aquest tutorial intentaré afegir tots aquests conceptes, incloure'ls també, intentar explicar-ho al joc de la millor manera possible, o que millor jo pugui fer-ho, i que pugueu jugar de la forma més correcta al joc. Igualment, si detecteu en el vídeo algun error, detecteu algun inconvenient o veieu que alguna cosa no està ben explicada, estaré encantat de que deixeu en els comentaris tot això que detecteu i de comentar i acabar de resoldre totes les coses que no estiguin bé. Doncs res més. Ara passem a veure com s'hi juga aquest Transgalàctica. El Senat Galàctic ha emès el decret Transgalàctica. Tots els tripulants en bon estat físic de la galàxia s'han de dedicar a l'objectiu d'ampliar les seves fronteres. Hi ha grans riqueses esperant a qui decideixi explorar nous planetes, compartir coneixements i establir bases comercials remotes. Però endinsar-se en els confins desconeguts de l'espai mai és una tasca fàcil i les flotes han d'estar preparades per enfrontar-se a tota mena de conflictes, tant al camp de batalla com en les vertiginoses esferes de la política galàctica. Per la preparació de la partida estenem el tauler principal al centre de la taula, per la cara segons el nombre de jugadors. Tenim la cara per partides a 3 jugadors i la cara per partides a 4 jugadors. Per partides a 2 o 5 jugadors hem de col·locar sobre el mapa del tauler principal un tauler de mapa. Aquest tauler de mapa tenim la cara per partides a 2 jugadors i per partides a 5 jugadors. A continuació remenem per separat les llosetes de bonificació bàsiques, les de color blau, i les avançades, les de color vermell, les deixem remenades a l'espera. Ara separem els planetes d'acció bàsica de la resta. Els d'acció són els que tenen aquest espai d'acció al mig, i d'aquests formem dos grups, els que tenen espais de base amb requeriments de comerç en una banda i per una altra banda els que no tenen requeriments de comerç. Aquests últims els remenem cara avall i en col·loquem un en cada una de les posicions centrals del mapa, els planetes connectats al central. Llavors a cada planeta li col·loquem cara amunt i aleatòriament posem una fitxa de bonificació blava. Després remenem la resta de planetes, els que han quedat amb els espais d'acció i els que no tenen espai d'acció. Formant una pila, la remenem i col·loquem un cap per avall a l'atzar en la resta de posicions de planetes de la galàxia. Les que sobrin tornen a la caixa. Si algun dels planetes acabats de revelar té un espai d'acció, en aquests casos li posem aleatòriament a sobre una fitxa de bonificació vermella cara amunt. Ara agafem totes les fitxes de pirata i separem les fitxes que estan en blanc i les que tenen pirates actius. Remenem les fitxes de pirata actiu cap per avall i agafem tantes com el nombre de jugadors més una. Sense mirar quines són, afegim fitxes de pirata en blanc de manera que el total sigui igual al nombre de llosetes de planeta que hi hagi al mapa. Col·loquem a l'atzar una fitxa pirata cap per avall en cada lloseta de planeta i a continuació posem cap amunt, o sigui, les revelem totes les fitxes de pirata i retirem les que estan en blanc i deixem només les fitxes de pirata actiu en els planetes que els hi ha tocat. Col·loquem a l'atzar fitxes de bonificació blaves o vermelles cap per amunt a les caselles quadrades indicades de cada registre, el de tecnologia, el d'exèrcit, el de producció, política i també en el registre de ronda. Cada fitxa de cada color en el seu espai de color que indiqui. Si una casella té un nombre a dins, hi col·loquem tantes fitxes apilades de color com el nombre imprès. La resta de llosetes tornen a la caixa. A continuació agafem les llosetes de mineria, separem les llosetes d'un recurs de mineral, d'un recurs d'energia, d'un recurs d'alienígena i un moviment gratuït. Si juguéssim una partida de 5 jugadors, afegiríem la lloseta d'un punt de victòria. Remenem totes elles i entreguem a cada jugador una d'elles. Llavors remenem la resta de llosetes de mineria, les que han sobrat de les inicials i les altres, i formem una reserva al costat del tauler principal. I revelem una fitxa, la primera de la pila, i la posem a l'espai d'acció de mineria, d'aquesta manera.
Ara ordenem les cartes de tecnologies segons tipologia. Tenim les tecnologies que tenen un cub, les que tenen 2 i les que tenen 3. Remenem per separat cada tipus formant 3 piles. Robem 3 cartes de cada pila i les col·loquem cap per amunt als espais corresponents del registre de tecnologia. Aquests seran les úniques cartes de tecnologia disponibles en aquesta partida i la resta tornen a la caixa. Després, ordenem les cartes d'emissió segons el nivell 1 i el nivell 2. Remenem per separar les dues piles, les col·loquem als seus espais corresponents del tauler principal. A continuació, robem 3 cartes de cada pila. Col·loquem cap per amunt als espais corresponents del registre política, ordenades, les de valor més baix a sota i les de valor més alt a sobre. Llavors, seguidament, fem el mateix amb les cartes de decret. Les ordenem per tipus segons el nombre imprès a dalt. Formem una pila per cada tipus, les remenem i revelem una carta de cada tipus. Les cartes revelades les deixem cara amunt als seus espais dedicats del tauler principal. A continuació, posem la fitxa de ronda en la casella del torn 1, o sigui, de la primera ronda del registre de ronda. Formem una reserva general amb tots els recursos i crèdits al costat del tauler principal. Ara passem a la preparació dels jugadors. Cada jugador escull un color i agafa tots els components del seu color. Tenim el tauler personal, que l'anomenem el panell de control personal. 7 bases que les col·loquen en les caselles específiques del seu panell de control. Una nau, que la deixem de moment ara al costat. 3 llosetes de guanys de flota que les col·loca a l'atzar a les caselles 2, 4 i 6 del seu registre de comerç. Una fitxa de nivell de política que es col·loca en la posició superior del registre de política. 5 fitxes de tecnologia que es col·loquen 2 a la seva bodega de càrrega i una en les caselles 1, 3 i 5 del registre de comerç. I llavors cada jugador col·loca la fitxa mineria que se li ha entregat prèviament en el primer espai de registre de mineria. Llavors, immediatament, obté el benefici de la lloseta. Llavors, en cas de jugar una partida a 2 jugadors, doncs cada jugador col·loca la lloseta aquesta d'aquí que correspondria a un espai més per un capità. Després, cada jugador col·loca els seus 3 capitans i un tripulant en partides a 2 jugadors, o bé 2 capitans i un tripulant en partides a 3 a 5 jugadors, i els col·loquen als seus espais de treballadors actius, que serien aquests d'aquí. Llavors, la resta de tripulants es col·loquen a les càmeres. A continuació, remenem totes les cartes d'objectiu i en repartim 2 a cada jugador que les mantenen en secret. Després, col·loquem les fitxes corresponents per a cada jugador a les posicions inicials de cada registre i col·loquem una fitxa de punts de victòria de cada jugador al casella 0 del registre de punts de victòria. Ara decidim el jugador inicial i agafem totes les fitxes d'ordre de torn de cada jugador i les col·loquem segons l'ordre de torn establert. Després agafem un crèdit de reserva general. A continuació, col·loquem sobre la taula un nombre de conjunt de 2 cartes de riquesa a l'atzar igual al nombre de jugadors i llavors un nombre de llosetes d'habilitat a l'atzar igual al nombre de jugadors. Començant per l'últim jugador i en ordre invers de torn. Cada jugador escull un conjunt de 2 cartes de riquesa o bé una lloseta d'habilitat. Llavors, un cop cada jugador ha escollit una de les 2 coses, tornem a fer una nova ronda d'elecció, però ara començant pel jugador inicial i en el sentit, o sigui, en l'ordre de torn. Cada jugador escolli l'element que no ha escollit a la volta anterior. Un cop tots els jugadors tenen 2 cartes de riquesa i una lloseta d'habilitat, cada jugador agafa els recursos i o beneficis de les cartes de riquesa escollides, i un cop fet podem tornar a la caixa les cartes de riquesa. Les llosetes d'habilitat tenen un poder especial simètric que s'aplica al jugador que té la lloseta durant la partida. Aquestes llosetes les col·loquem en aquest espai d'aquí. Finalment, els jugadors col·loquen la seva primera base i la seva nau al planeta central. I fet tot això, ja podem començar una partida transgalàctica. Una partida transgalàctica dura 5 rondes. Cada ronda es divideix en les següents fases: fase de guanys, fase d'acció i fase de manteniment. Durant la fase d'acció, els jugadors es tornen segons l'ordre de torn indicat. Quan un jugador li toca jugar en el seu torn principalment, haurà de moure un dels seus capitans disponibles en un espai d'acció del tauler principal buit. Això els permet executar l'acció del lloc i un benefici. A continuació, la resta de jugadors poden seguir-lo, amb els seus tripulants petits, fent servir la mateixa acció però sense obtenir un benefici extra. Es procedeix així fins que tots els jugadors es quedin sense treballadors disponibles en el seu tauler o decideixin passar. És llavors quan la ronda acaba i els jugadors es preparen per la següent. Conceptes generals. Abans d'explicar les fases de ronda explicarem uns conceptes generals del joc. Iconografia. Quan tenim una icona d'algun element amb un nombre vermell al costat, això significa pagar. I quan el nombre és negre vol dir obtenció. Quan una icona té un diamant taronja significa que el jugador obté un descompte en l'acció de la icona. Si el mateix diamant està envoltat d'un cercle vermell, doncs vol dir que el descompte és total i no ha de pagar res per fer aquella acció o benefici. En aquest joc trobem 3 tipus de recursos: energia, mineral i alienígenes. Els diners no són considerats recursos. Els jugadors poden sempre en els pagaments utilitzar diners o crèdits per pagar energia o minerals. En canvi, no poden pagar alienígenes d'aquesta manera.
Llosetes de bonificació. Durant la partida els jugadors obtindran llosetes de bonificació. Tenim les bàsiques de color blau i les avançades, que són les vermelles. Això només és rellevant durant la preparació. Quan un jugador obté una d'aquestes llosetes, la col·loca cap per amunt a la seva zona de joc a prop del seu tauler de control. A partir d'aquest moment, quan vulguin els jugadors durant un dels seus torns, poden activar la seva lloseta de bonificació posant-la cap per avall per obtenir-ne la recompensa. Els jugadors conserven cap per avall les llosetes utilitzades i no es poden tornar a activar a no ser que algun efecte ho indiqui. Quan una lloseta té les icones de mineria al voltant, o sigui, els trepants, aquesta va a la columna de mineria i només s'activen quan es faci l'acció de mineria, no pas quan els jugadors vulguin. Fase de guanys. En aquesta fase els jugadors simultàniament adquireixen els seus guanys. Són tots els beneficis indicats amb aquesta mà estesa sota. Els guanys o ingressos poden procedir dels planetes amb una icona de guanys que el jugador hi tingui una base construïda. Poden venir dels registres en la casella ocupada per la fitxa del jugador en aquell moment. Poden sorgir de qualsevol lloseta sota la icona de guanys del panell de control de cada jugador fins a la seva posició actual del registre política. Poden venir de caselles de base buides del panell de control, o poden venir de caselles buides de capità i tripulants del panell de control, també. Addicionalment, durant la partida s'ha de tenir en compte una norma bàsica i elemental d'aquest joc, i consisteix en, sempre que un jugador arriba a una bonificació de guanys de qualsevol dels registres del tauler principal o del seu tauler, aquest jugador rep immediatament la bonificació corresponent, a banda de rebre-la durant aquesta fase inicial d'obtenció de guanys. Fase d'acció. Un cop cada jugador ha obtingut els seus guanys en l'ordre de torn establert en aquest moment, els jugadors es tornaran realitzant una de les 3 opcions següents. Opció 1. Jugar un capità en una casella buida d'acció principal. Una de les àrees d'acció del tauler principal i immediatament realitzar l'acció principal corresponent. Un cop el jugador actiu acaba l'acció corresponent, la resta de jugadors en ordre de torn poden decidir col·locar un dels seus treballadors capità o tripulant a l'espai d'acció annex per executar l'acció secundària de l'espai de la mateixa àrea d'acció. Cada jugador que ho faci realitza immediatament l'acció secundària corresponent. Després tenim l'opció 2, que sigui jugar un capità o un tripulant a una planeta amb espai d'acció disponible. Això només es pot fer si el jugador té una base en aquest planeta i la casella d'acció no s'ha utilitzat ja en aquesta ronda. El jugador activa les accions, efectes i bonificacions del planeta. Opció 3. Passar. Si un jugador no té més treballadors disponibles, no queden accions disponibles per fer o no vol realitzar cap altra acció, ha de passar. Això sí, si el jugador que ha passat li torna a tocar en la ronda en curs i la seva situació ha canviat, podria realitzar un torn normal, novament. Les àrees d'acció. Un cop explicades les opcions que els jugadors tenen al seu torn, ara explicarem les àrees d'acció. En cada àrea hi trobem l'acció principal i també l'acció secundària. Exploració. L'acció principal d'aquest espai consisteix en moure la nau i o construir una base, en qualsevol ordre. Podem moure la nau primer i després en el planeta de destí construir una base, o podem construir una base en el planeta on es trobi la nau i després moure-la. Els jugadors poden escollir sempre fer una de les coses i no fer l'altra. Això sí, les dues accions s'han de fer completament per separat. No es pot viatjar i pel camí construir una base i després seguir amb el viatge. L'acció secundària consisteix en fer una de les dues accions, moure la nau o construir una base. Llavors, sempre que un jugador mogui la seva nau, la pot moure entre planetes connectats. El nombre de planetes que un jugador pot moure de la seva nau en un sol viatge és sempre d'un planeta addicional per cada planeta de color gris on el jugador hi tingui una base construïda. Cada moviment el jugador ha de pagar el valor d'energia indicat en el trajecte. Per exemple, aquest jugador té una base en aquest planeta gris, per tant, pot moure la seva nau 3 moviments, o sigui, 3 planetes, per acció de moviment, ja que té el planeta inicial, que és gris, hi ha el viatge bàsic i, a més, com que té aquest planeta gris, doncs li dona un tercer moviment. Llavors, sempre que un jugador construeixi una base en un planeta, en aquest planeta hi ha de tenir la seva nau, doncs ha de fer un espai dedicat a les bases de planeta, els circulars. En aquest cas serien aquests d'aquí que veiem. El jugador agafa la base que està més a l'esquerra del seu tauler jugador i paga el cost indicat de la base retirada, que seria amb recurs de minerals. A banda, hi ha espais en planetes on per col·locar la base s'ha de complir uns requisits. Per exemple, aquest espai requereix que el jugador estigui en el nivell 2, com a mínim al registre de comerç. Cada jugador no pot tenir més d'una base en cada planeta. Un cop construïda la base, el jugador es beneficia dels efectes del planeta. Els planetes. Cada planeta és d'un o més colors. Tenim els colors verd, groc, púrpura o gris. Els primers 3 colors generen recursos que realitzem l'acció de producció, mentre que els grisos milloren el moviment de la nau d'una acció d'exploració com acabem d'explicar. Alguns planetes també tenen una lloseta de bonificació. El primer ajuda a construir una base en ells, aquests planetes s'emporta la lloseta de bonificació. A banda del color, trobem 3 tipus de planetes. Tenim els planetes d'acció. Aquests planetes habiliten un espai d'acció on tots els jugadors que hi tinguin una base poden utilitzar. Aquests espais d'acció només poden ser ocupats per un sol treballador per ronda.
Després tenim els planetes de mineries. Sempre que un jugador construeixi una base en ells, immediatament obté el benefici indicat i també l'obté un altre cop quan realitza l'acció mineria, com veurem més endavant. I després tenim els planetes salvatges. Per poder-hi construir una base, aquests planetes requereixen l'assignació permanent d'un tripulant per reconstruir-la. El jugador descarta un dels tripulants en servei actiu i el torna a la caixa. Aquests planetes otorguen diversos beneficis durant la fase de guanys. Els pirates estel·lars. Si el planeta està ocupat per pirates, els jugadors no poden construir cap base fins que aquests siguin derrotats. Qualsevol jugador que acabi el seu moviment al planeta amb pirates i tingui un nivell d'exèrcit igual o superior a la força dels pirates pot derrotar els pirates com a acció gratuïta. Si ho fa, el jugador retira la fitxa de pirata del planeta, obté els punts de victòria indicats i col·loca a la casella corresponent de la secció de guanys el seu panell de control. El jugador rebrà la mateixa recompensa en punts durant la fase de guanys de cada ronda en rondes posteriors. Tinguem en compte la norma que només es pot derrotar pirates amb accions d'exploració, en cap cas amb altres moviments. Els forats de Cook. Alguns planetes tenen un forat de Cook. Si la nau d'un jugador està en òrbita en un planeta amb un d'ells o activa una lloseta de bonificació amb un forat de Cook, pot fer servir una acció d'exploració per moure la seva nau directament a qualsevol altre planeta amb un forat de Cook, qualsevol lloc del mapa de la galàxia, pagant un recurs alienígena. Mineria. L'acció principal d'aquest espai consisteix en agafar la lloseta de mineria que hi ha a l'espai i col·locar-la a la secció de mineria al tauler de control del jugador, a continuació de les que ja tenia. El jugador obté la recompensa de totes les llosetes de mineria al panell del jugador fins al nivell que hagi assolit el registre de política. A més, el jugador rep la recompensa indicada a qualsevol planeta amb una icona de mineria on hi tingui una base. L'acció secundària consisteix en fer exactament el mateix, però sense aconseguir la lloseta de mineria nova. Comerç. L'acció principal d'aquest espai té un cost de 2 recursos de minerals i un recurs d'alienígena amb un descompte d'un dels 3 recursos. Després de pagar, el jugador desbloqueja el segon casell al registre de comerç del taulell de control personal. Si es desbloqueja una fitxa de tecnologia, aquesta es posa a la bodega de càrrega. Si és una lloseta de guanys, el jugador obté el benefici i aquesta es mou a l'esquerra, desbloquejada i un cop es torna a activar en la fase de guanys. L'acció secundària és exactament igual que el principal, però sense el descompte en el pagament. Tecnologia. El jugador que faci l'acció principal escollir entre una d'aquestes dues opcions. Avançar la fitxa de tecnologia 2 passos en el registre o avançar la fitxa de tecnologia un espai i llavors col·locar una fitxa de tecnologia de la bodega de càrrega a una de les cartes de tecnologia corresponents al nivell actual en aquest registre inferior. L'acció secundària consisteix en escollir una de les opcions, o sigui, avançar un pas al registre de tecnologia o col·locar una fitxa de tecnologia de la mateixa manera que acabem d'explicar. Recordem que els registres de tecnologia, política, exèrcit i producció, quan un jugador arriba a un espai en fitxa de bonificació, l'obté el primer de la pila i si hi ha un benefici imprès, doncs el jugador l'obté. Cartes de tecnologia. Un cop un jugador col·loca una fitxa de tecnologia de bodega de càrrega o una carta de tecnologia, passa a beneficiar-se durant tota la partida dels efectes de la tecnologia. No hi ha límit en el nombre de jugadors que poden tenir una tecnologia i, lògicament, un jugador no pot tenir una tecnologia més d'una vegada. Exèrcit. L'acció principal d'aquest espai consisteix en pagar un recurs d'energia i un crèdit o 2 unitats d'energia per avançar un espai en el registre d'exèrcit. Tinguem en compte que cada pas té un requeriment mínim que el jugador ha de complir en el registre de tecnologia. L'acció secundària consisteix en fer el mateix però pagant 2 unitats d'energia i un crèdit. Producció. L'acció principal d'aquest espai consisteix en resoldre els següents passos, en ordre. Primer, avançar la fitxa de producció un pas en el registre de producció i, en segon lloc, el jugador recol·lecta recursos. El jugador activa tants planetes on hi tingui una base com l'indicat en el seu registre de producció. Per exemple, el jugador està en el nivell 2 de registre de producció i té 3 bases construïdes, doncs pot activar 2 d'aquestes bases. Una base en un planeta verd produeix un recurs d'alienígena, una base en un planeta groc produeix un d'energia, una base en un planeta lila produeix un recurs de mineral i la base en un planeta multicolor produeix qualsevol recurs. L'acció secundària consisteix en escollir una de les dues opcions, avançar un pas en el registre de producció o bé recol·lectar recursos de la mateixa manera que acabem d'explicar. Política. L'acció principal consisteix en escollir una de les dues opcions, avançar 2 passos en el registre política o avançar un pas en el registre política i escollir una de les cartes de missió a les quals el jugador ha arribat en el registre política i aquesta carta es col·loca a l'arxiu de missions del panell del control del jugador. L'acció secundària consisteix en escollir una d'aquestes dues opcions, que és avançar un pas en el registre política o escollir una carta de missió de la mateixa manera que acabem d'explicar. Immediatament revelem una carta de la pila corresponent a l'espai 8. A partir de la carta revelada, s'ordenen totes les cartes de nou, quedant la del valor més baix a sota i la del valor més alt a sobre. Tinguem en compte quan un jugador avança un pas de registre política, també fa avançar la seva fitxa una casella en el seu panell de control, aquesta fitxa d'aquí, o sigui cap avall. Cartes de missió.
Les cartes de missió estan dividides en dues piles i sempre hi haurà només 3 cartes de cada pila al tauler. Aquestes cartes estan ordenades numèricament de dalt a baix. Els nombres es veuen a la cantonada superior, aquí on ho veieu. Els jugadors només poden tenir fins a 2 cartes de missió alhora. Si un jugador obté una i té les 2 espais plens, ha de retornar una que ja tenia per fer l'espai a la nova. Retornada ocupa l'espai de l'obtinguda i també s'ha de reorganitzar segons el valor amb les que hi hagi en aquell moment. Les cartes de missió tenen un requisit i un cost. En qualsevol moment durant el torn d'un jugador, si compleix el requisit, pot pagar el cost i obtenir la recompensa de la carta. La carta resolta la deixa descartada al costat del seu panell de control. L'Omni. L'acció principal d'aquest espai consisteix en pagar un crèdit o un recurs alienígena i realitzar qualsevol acció del tauler, inclosa una que ja s'hagi realitzat. Aquesta és l'única manera de realitzar una mateixa acció 2 vegades una ronda. Si aquesta acció té costos, s'han de pagar de manera normal. L'acció secundària consisteix en pagar un crèdit o un recurs d'alienígena i realitzar qualsevol acció secundària al tauler. No cal que sigui la que correspon a l'acció principal escollida pel jugador actiu. Si aquesta acció té costos, s'han de pagar de manera normal. Fase de manteniment. Quan tots els jugadors han passat, s'acaba la ronda actual i es duen a terme els passos següents. Jugador o jugadors que tinguin el nivell d'exèrcit més alt, aquest obté tants punts de victòria per cada casella que estigui per davant del segon en el registre d'exèrcit. En cas d'empat, tots els jugadors empatats guanyen tants punts com la distància al segon jugador. Els jugadors o jugadors que tinguin el nivell d'exèrcit més baix perden un punt de victòria per cada casella que estigui de diferència respecte al penúltim jugador del registre d'exèrcit. En cas d'empat, tots els jugadors empatats perden els punts com a distància del següent jugador. En tercer lloc, els jugadors recuperen els seus capitans i tripulants, en excepció dels treballadors que estiguin en els escons del Senat Galàctic. En quart lloc, si s'ha agafat una lloseta de l'àrea d'elecció de mineria, en posem una nova de robada de la pila. I al cinquè lloc, els jugadors actualitzen la seva posició en el registre de prioritat des de l'últim al primer comptant el nombre de caselles de base buides del seu panell de control i movent la seva fitxa d'ordre de torn a la primera casella buida del registre de prioritat, si cal a la dreta de qualsevol fitxa de prioritat existent. Ara posem un exemple. Ens trobem al final de la primera ronda i el jugador lila i negre tenen 2 bases al tauler. El jugador lila és el que anava últim a aquesta ronda, per tant passa a ser el primer del nivell 2. A continuació li toca al negre, com que també té 2 bases, doncs el negre el posem al segon espai del segona zona. Ara l'ordre de torn queda establert de la següent manera. El jugador groc el jugador inicial, el jugador vermell el segon, el jugador lila el tercer i el jugador negre el quart. En sisè lloc avancem la fitxa de ronda una casella. Si la fitxa surt de l'última casella del registre, la partida acabaria. Si no és així, el jugador inicial en aquest moment rep la lloseta de bonificació del costat de la fitxa de registre de ronda. El Senat Galàctic. Si un jugador compleix els requisits d'un decret galàctic, pot aconseguir un escó al Senat durant el seu torn. Per fer-ho, ha d'assignar permanentment al Senat un dels seus tripulants disponibles. La primera vegada que un jugador s'emporta cada decret, agafa la carta i l'assigna a una casella buida d'una de les 4 oficines del Senat. A continuació, col·loca permanentment una dels seus tripulants disponibles a l'escó daurat d'aquesta oficina i rep la recompensa indicada. Totes les recompenses són sense cost. Per exemple, aquesta recompensa permet realitzar una acció d'exploració sense pagar els desplaçaments, ni tampoc pagar el cost de construcció de la base, però sí s'ha de complir amb els requeriments de comerç si és el cas. Si més tard un altre jugador compleix els requisits pel mateix decret, pot col·locar permanentment un dels seus tripulants disponibles a l'escó platejat d'aquesta oficina i rebre la recompensa indicada. No pot moure el decret a una oficina diferent. Si ho fa, el jugador que té l'escó daurat, el que ho ha fet inicialment, rep un crèdit de la reserva. Final de la partida. Com hem dit, la partida finalitza al final de la 5a ronda. Cada jugador complementa la seva puntuació amb els següents aspectes. Cada jugador puntua un dels seus 2 cartes d'objectiu, la que ella vulgui, o sigui, la que puntuï més. Cada crèdit sobrant és un punt de victòria i cada 3 recursos també és un punt de victòria. Els jugadors que hagin reclamat tecnologies de nivell 3 que donin punts al final de la partida, doncs ara se'ls sumen. I el jugador amb més punts s'emporta la victòria en aquest Transgalàctica. Fins aquí Transgalàctica, un altre joc de la família T, del Daniele Tascini, que ens sorprèn amb aquesta mecànica de treballadors grans i petits, dels quals els jugadors hem d'estar pendents sempre del que fan els altres jugadors perquè les seves decisions afecten directament les accions que podem fer durant la ronda. Que De Beer ens el porti en català sempre és una magnífica notícia. Moltes gràcies, De Beer, no em cansaré mai de dir-ho. I res més. Això seria tot. Moltes gràcies per tot i fins la propera.